Les obres de la piscina coberta i el complex esportiu estan ja al 60% de la seva execució. L'alcaldessa de la Pobla, el regidor d'Obres i el regidor José María Romero han visitat esta setmana els treballs del complex L'Arxila per comprovar el ritme de les obres. El complex esportiu compta ja amb l'estructura de l'edifici acabada. S'estan fent totes les instal·lacions que seran necessàries per al seu funcionament. Es tracta de la part més costosa de l'obra. Per això, des de la direcció consideren que no serà fins finals d'any quan comencen a veure resultats. Estamos siguiendo con el plan marcado desde el inicio. En este momento lo que estamos haciendo son las instalaciones que van a soportar los servicios. Y claro, hasta que esto no esté todo situado, pues no empezará a verse, digamos, acabados, ¿vale? Esta fase nos durará todo este mes de octubre y algo de noviembre, y a partir de ahí ya empiezan los acabados, porque lo que son las piscinas de acero y todo ese material ya lo tenemos aprovisionado para su instalación. La construcció de la piscina compta ja amb bona part de les instal·lacions d'aigua acabades després que aquest estiu obrira la piscina descoberta. Ara es canalitzen la resta de servicis necessaris per a este complex, però l'estructura, asseguren, està prou avançada. L'edifici comença a mostrar l'aspecte que tindrà, un espai obert i amb aprofitament de la llum natural. Vista en la realitat se veu molt espaciosa, sense les columnes. Jo crec que va quedar una gran instal·lació, que és el que volíem, una instal·lació a la mateixa vegada que no se mos quede xicoteta, perquè la Pobla cada vegada va creixent més, que sobretot siga també rentable, sense ser una instal·lació que se malgaste en calor, en calefacció, etc. Per a principis d'any començaran a fer-se ja els acaballs de les instal·lacions. Es muntaran les piscines prefabricades i començaran els tancaments de les diferents sales amb les quals comptarà este complex. Des de la direcció de l'obra i des de l'Ajuntament han acordat que serà aleshores quan s'obriguen este tipus de visites a associacions i veïns de la Pobla. L'acollida s'espera que siga bona. En febrer, març estarem en disposició d'inaugurar-la. Antes farem visites d'obra per a que la gent pugui anar mirant, i en desembre, xiner, segurament es començarem ja les prescripcions per a que la gent es comenci a matricular-se i pugui reservar la seva plaça. Jo crec que estem d'enhorabona en la Pobla i anem a tindre el que sempre havíem demandat, que era una piscina, i que avui tots els nostres usuaris, els nostres veïns, tenen que anar-se'n a l'Aliana, a Sant Antoni de Benajever, a altres pobles, i avui per avui anem a tindre ja en breve, en molts pocs mesos, una instal·lació com cal. El complex L'Arxila s'ha fet en dos fases. La primera incloïa la cafeteria, els vestuaris i la piscina descoberta. Esta primera s'obria de manera temporal per donar servici aquest estiu. Ara el complex continua les obres de cara a la total inauguració este mes de març. A més de les piscines, el complex tindrà diferents sales multiusos, musculació, jacuzzi i 4 pistes de pàdel.